models que estan presentant dins d'aquest Exponential Day i aquestes sessions també més inspiracionals ens permeten veure quins són els reptes que ens planteja la intel·ligència artificial en totes les àrees, en tots els sectors. Technology is part of the solution. Renewable energy, battery technology, electric vehicles, whatever. AI is central to that, but it's still very, very early on in its emergence and its evolution. Que ens trobem en un punt d'inflexió a nivell històric, com pot ser la revolució industrial, i que ara mateix no som conscients d'on estarem ni d'aquí 3-5 anys. Jo crec que la intel·ligència artificial revolucionarà la nostra manera de fer i de pensar i de tractar tots aquests temes relacionats amb el canvi climàtic.